M'agradaria començar el programa d'avui amb unes característiques musicals molt especials. M'agradaria parlar d'un grup que es va formar a Barcelona l'any 79, que porta dos long plays gravats i que tota la vida han practicat el rockabilly i el rock and roll. Aquesta primera actuació està dedicada directament a tots aquells que pensen que el rock and roll actualment és l'única música salvable, vital i energètica. Amb nosaltres, tot començant el programa, la gent de Los Rebeldes. Pasar.